hi ha gent que fa diferència entre el que és la literatura infantil o juvenil i la literatura per adults. Oi que sí que hi ha gent que fa aquesta distinció? I jo sempre penso que hi ha llibres bons i llibres dolents i que el tema de l'edat és un tema de gustos de vegades. Bueno, home, quan ets molt petit ets molt petitonet, però a partir de determinada edat tu pots passar igual de bé amb l'Udol del Bosc. No cal tenir 10 anys, oi que no? Per poder llegir l'Udol del Bosc no cal tenir una edat determinada. Bon dia. Sí, això és el que penso jo, sí. De fet, jo sempre que em plantejo escriure una obra, tant sigui per adults com sigui per lectors més joves, el rigor i la força sempre és la mateixa. És a dir, no penses que com que és per un públic més jove l'obra ha de ser més... doncs potser no cal documentar-me, potser això no cal que sigui versemblant o... No. Penso que fins i tot per nens que de vegades comencen amb aquestes obres a llegir o a aficionar-se a la lectura és encara més important, no?, que realment facis una bona obra a nivell literari també. Una altra cosa és que després també sigui una obra que sigui divertida i amena. De fet, per mi la literatura soci hi ha de ser divertiment. Jo sempre que em poso davant de l'ordinador per escriure, el primer que em dic a mi mateix és vaig a passar-m'ho bé. Si estic escrivint i no m'ho passo bé, sé que el lector tampoc no s'ho estarà passant bé, per tant, ha de ser divertit. Que això no vol dir que sigui riure, no vol dir que no es pateixi, no vol dir que no t'ho passis malament també, perquè vols fer una obra que sigui la millor obra possible en aquell moment dins de les teves possibilitats, però ha de ser divertida. La literatura per mi ha de ser divertida. L'Udol del Bosc és el primer d'una sèrie? Sí, esperem que sí, confiem que sí. La idea és aquesta, que sigui la primera d'una sèrie que porta per títol Cercadors de llegendes. Sí. De fet, el títol va sortir una miqueta a posteriori després del títol de la sèrie, vull dir, primer va ser el títol de la novel·la i després sí que necessitàvem un títol que fos una miqueta unificador de les diferents novel·les que puguin anar sortint. I llavors pensàvem que llegendes és un terme que es fa servir molt aquí als Pirineus i el vam aprofitar, vam pensar que també els nens són cercadors involuntaris. Jo, de fet, al principi era un títol més llarg perquè era una cosa així com Arnau i Júlia, cercadors involuntaris de llegendes, però era massa llarg, no? Llavors era millor simplificar-ho i va quedar així, cercadors de llegendes, que penso que és atractiu per lectors de totes les edats, a fi de comptes, per tothom que li agradi una miqueta l'aventura. El terme llegendes fa sentir que hi ha alguna cosa de sobrenatural, d'històric, d'aventurer, que al fin de comptes són això, són novel·les d'aventures que busquen això, que la gent... Que passem una bona estona. Que passem una bona estona. Exactament, sí, justament. Tot comença quan una família arriba de Barcelona i tota l'acció passa en paisatges que tenim tots bastant integrats, Montellà, la Seu, Puigcerdà, tenim tot bastant eminent. Sí, de fet, a mi una de les coses que m'agrada molt quan llegeix una novel·la és que siguin llocs reals, no? Vull dir, no passa res si són llocs que no existeixen, doncs no existeixen, però per mi és molt, no sé, és com molt gratificant quan vas de viatge, no?, i dius, ostres, per aquest carrer va passar tal personatge en tal novel·la, no? I penso que això ho fan molt els escriptors que són estrangers i em dóna la sensació que aquí potser no es potencia tant, no s'aprofita tant. I nosaltres és que tenim llocs que són tan fantàstics i tan meravellosos que sap greu que no estiguin registrats d'alguna manera en novel·les. I, donat que també Salòria és una editorial que està molt arrelada amb tot el tema pirinenc, ja vam acordar amb l'editor que seria positiu que estigués arrelat en un lloc real i en un lloc com Montellà, que jo sàpiga almenys no és escenari de cap obra literària d'aquest tipus. Ara ja no podran dir-ho. Ara ja no es pot dir. Ara ja no es pot dir. Qui és l'Arnau? L'Arnau, jo pretenia que l'Arnau fos una miqueta el vehicle a través del qual el lector anés coneixent aquest món, que sembla que és un món normal com el que coneixem, però que realment té aquella màgia que a mi m'agrada pensar que existeix d'alguna manera, no? I llavors l'Arnau és aquest nen que després de totes maneres, ja ho anirem veient amb altres números, amb altres novel·les, que no serà tan normal com nosaltres ens pensem, perquè hi ha alguna cosa fosca, no? Hi ha alguna cosa fosca que ja es veu, per exemple, a la seva habitació, que té pòsters de pallassos,
de pallassos lletjos, a més, que pots pensar, com és que un nen De té 10 pòsters anys, d'això? clar. Bueno, doncs això té un perquè que espero que es vagi desenvolupant en novel·les posteriors. O sigui que pel que m'estàs dient són títols individuals però que tenen una continuïtat per qui vulgui llegir la sèrie sencera. Clar, els personatges evolucionen. Podríem fer un format com el Zipizape, no? Sí. Zipizape sempre era... Cada historieta era com si no hagués passat mai res. Prestar de càstig. Exacte. No aprenien res perquè sempre començaven de zero. Eren els mateixos personatges. La primera historieta del còmic, que l'última, no hi havia una evolució. Clar, aquí sí que penso que és també gratificant pel lector que els personatges vagin evolucionant i que tot allò que van vivint en les novel·les anteriors es carregui a la motxilla. Si a la primera novel·la l'Arnau es pot meravellar de veure un fantasma, clar, a la tercera no dic que es quedi sense que tingui cap mena de reacció, però no pot ser la mateixa reacció que ha tingut a la primera novel·la. Clar. En aquesta primera Fantasmes no sé si n'hi ha, però sí hi ha un personatge mitològic, no? Clar, és que tampoc no vull desvetllar res, clar, però vaja... Clar, jo tampoc no vull esbudellar gaire cosa, no? Però vaja, que hi ha algun personatge... És que a mi m'ha cridat molt... Podem parlar del Nonell, no? Sí. Això sí, en genèric, sí, això sí que podem dir-ho. Segurament molt poqueta gent sàpiga què és el Nonell, de totes maneres. Però en canvi si parlem dels Yetis, això sí que sona més. Sí, a veure, aquesta novel·la, la idea sorgeix de... La meva dona un dia tornava a la Seu per la carretera de Puigcerdà i van tenir un ensurt perquè ja era nit fosca i es van trobar al mig de la carretera una família de senglars que passaven. Clar, no t'ho esperes, has de frenar en sec i tens l'ensurt de que no puguis tenir un accident. Doncs clar, en aquell moment quan ella m'ho va explicar, perquè jo no anava amb ella amb el cotxe, quan ella m'ho va explicar portes l'ensurt també i no penses que tens la idea d'una novel·la, no? Però quan passen els dies penses, ostres, t'imagines que pensant en aquest caire fantàstic aquells animals no estaven travessant la carretera perquè volguessin del riu a veure, que segurament era el motiu, sinó perquè hi havia alguna crida que els espantava, que els feia fugir. Llavors, bueno, vaig aprofitar això precisament per donar una miqueta el sentit... Ai, és que no vull... I ja està. Em sap greu. Els explicaríem més coses, però els faríem la gràcia del llibre. És millor que no. Llavors, m'he oblidat de la pregunta fins i tot. I també parla de remelleres, canvio de tema així de forma sobtada. Sí, clar, el tema de les bruixes que he vist, que a més s'ha parlat amb altres autors que han pujat aquí també, és un tema que és molt recurrent també aquí, no? I llavors, doncs, a mi és una cosa que també m'ha agradat de sempre, perquè és una cosa que és com molt fascinant, potser per la seva part desconeguda, no? I com que sembla que té alguna cosa de paranormal, que després si t'endines una miqueta en aquest món veus que realment de paranormal té molt poqueta cosa, realment és molt coneixement de coses que la majoria de gent senzillament s'ha despreocupat de voler-les aprendre. Però bueno, nosaltres, o jo com a escriptor vull aprofitar això, no? I ja fico una miqueta a la mà i agafo coses que ja sí que s'escapen del que seria realment el tema de les trementinaires, no? Sí. Però bueno, jo ja aprofito i dono rienda suelta, no? Que està molt bé. I penso que també és un element fantàstic que fa més divertida i que fa més imprevisible fins i tot també les històries i ho aprofito senzillament. Jo no voldria acabar sense parlar del Dani Gómez, que és l'il·lustrador del llibre, perquè també té una part important i és important que se'n faci referència. Sí. Jo quan vaig escriure la novel·la jo no sabia que hi hauria una part gràfica, però quan l'editor m'ho va comentar, ell em va preguntar si jo tenia algun il·lustrador en ment, i la veritat és que en el moment en què m'ho va dir jo no tenia ningú, perquè ja et dic, no tenia al cap que hi haguessin il·lustracions. Llavors vaig fer una miqueta de recerca, però quan vaig veure la pàgina del Dani Gómez, la primera il·lustració només, vaig pensar... És aquest. Sí, és aquest. Ell té molta força, fa servir uns colors que són molt vius, que criden molt l'atenció dels nens, i sap captar el misteri, fins i tot la foscor que pot tenir una història, però sense perdre de vista que són històries per nens també, no? I llavors es reflexa tant una cosa com l'altra. I bueno, jo li vaig dir a l'editor que era aquest el que volia, i per sort ell va llegir l'obra, li va agradar i estic superencantat de que hagi acceptat. La veritat és que l'obra creix amb les seves il·lustracions. L'Udol del Bosc, un llibre d'edicions Salvària que signa l'Alberto Casamayor. Moltíssimes gràcies, enhorabona per aquest primera entrega, aquest primer lliurament. Estarem pendents de veure com va evolucionant aquesta saga. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tots. Moltes gràcies, Alberto. Gràcies.